Hola, bon dia. Soc Xavier Massa, de Kilòmetre Zero, Punt Energy. Primer de tot, pues, un minutet per presentar-nos, no? Kilòmetre Zero, Punt Energy és un nou projecte liderat pel Pep Sales i el Santi Martínez. Nosaltres naixem o ens dediquem bàsicament a tres línies d'activitat. La primera seria desenvolupament de parcs solars fotovoltaics distribuïts pel territori de Catalunya. La segona és l'acompanyament a empreses industrials en el procés de transició energètica. I després la tercera línia és ens dediquem a projectes singulars d'innovació en l'àmbit del sector energètic. Bé, dit això, doncs, per parlar d'energia i sistemes digitals, doncs, he intentat construir un petit relat. Som conscients que ens trobem, no, o ens dirigim cap a un nou model energètic que té una sèrie de característiques que, bueno, ja s'han apuntat i que intentaré anar explicant, no a poc a poc, però, bueno, més o menys d'una manera superficial però entenedora, per tal de veure quin és el rol de la digitalització dins d'aquest procés de transició energètica. No? Aquest nou model és un nou model que es basa, doncs, en la democratització de l'energia, energia renovable, descentralitzat, participatiu, distribuït. No? Aquests serien els qualificatius que he agafat, no?, prestats de l'ICAEN per tal de descriure aquest nou model energètic. Un nou model energètic que neix en el context de l'emergència climàtica en la que ens trobem, no? Tots som conscients del risc, no?, del canvi climàtic. L'hem d'afrontar ja sí o sí, decididament, no? Informes de l'IPCC ja ens alerta, no? Tenim molts sons d'alerta i som conscients de que hi ha un canvi de model energètic. També, a l'hora d'aquest canvi, no?, o aquesta motivació de nou model energètic, que és l'emergència climàtica, també tomem una democratització, no?, de l'àmbit energètic, fins ara controlat, podríem dir, a nivell monopolístic per grans empreses, grans multinacionals. Altres raons, no?, que ens ajuden a pensar que estem immersos en aquest procés de transició energètica i de canvi del model energètic és el desenvolupament tecnològic, no?, l'aparició de múltiples tecnologies, l'auge del vehicle elèctric, les bateries per autoconsum domèstic, l'internet de les coses, blockchain, etcètera, etcètera, no? Estan sorgint una sèrie de tecnologies que també ens apunten, no?, que s'apliquen al sector energètic i que el transformen, no?, o el pretenen transformar. Després també hi ha canvis en la normativa, no?, com ja s'ha comentat, doncs, tota la normativa, el nou paquet d'energia i medi ambient, no?, el Clean Energy Package de la Comissió Europea, també ens apunta ja que, no?, anem cap a un nou model energètic. Inclús la normativa espanyola, no?, amb els recents canvis, normativa d'autoconsum, etcètera, no?, i alguns altres canvis, també ens dirigeix en aquesta línia. Llavors, com ens imaginem el nou model energètic? Doncs el nou model energètic és renovable, no? Això ho tenim tots clar. La transició energètica consisteix en passar de fonts de generació fòssil, és a dir, centrals de carbó, centrals de gas, cap a plantes eòliques, centrals fotovoltaiques. Bàsicament l'ubicaríem aquí. Jo crec que en això ja estem tots d'acord, no només la ciutadania, no?, sinó també les empreses, el sector financer. Veiem que aquest canvi, no?, s'està produint, que les inversions, almenys, no?, al món occidental, es produeixen en actius renovables, que tothom té clar, que les grans empreses, inclús les petroleres, es posicionen al sector elèctric i apunten cap a les renovables. I sembla que aquest debat està, no superat, però més o menys digerit. Però la transició energètica inclou un segon debat, no?, que potser a vegades queda més amagat, però que intentaré, no?, explicar-vos, que és de vital importància i rellevància i molt associat a la digitalització, que és el debat de model entre centralitzat versus distribuït. No? Es parla molt del model distribuït, el consumidor al centre, però fa falta una mica d'anàlisi de quina és la realitat, no?, o en quin moment ens trobem dins aquest debat. La realitat és que les grans empreses energètiques volen mantenir el seu estatus dintre del sector energètic,
com no, podrien considerar inclús normal, llavors aposten pel model, per continuar amb un model centralitzat. Què vol dir això? Transició energètica suau, no? Denominaria, que és jo agafo la meva planta de generació tèrmica, la tanco i poso ja un parc de generació eòlica de 50-100 megawatts, necessito més capacitat de generació renovable que tèrmica, sobredimensiono, no?, la capacitat instal·lada i tranquils perquè ja vindran associades les inversions en noves xarxes de transport, noves xarxes de distribució que permetran fer arribar l'energia, no?, des d'aquestes plantes ubicades, doncs, en els llocs on hi ha més sol, en els llocs on hi ha més vent, fins als punts de consum que poden estar centenars, milers de quilòmetres. No? Aquest seria el model centralitzat que... No? Que queda emmarcat dins de la transició energètica i dintre d'aquest model centralitzat el consumidor continua tenint un rol passiu. Vull dir, el consumidor continua rebent l'energia de la xarxa com fins ara i no té un incentiu clar a moure's cap al model distribuït. No? Per, quin és aquest model distribuït? I després entro a per què el consumidor no té l'incentiu, no?, a moure's. Llavors, versus aquest model centralitzat, el que propugna una mica aquest canvi de model, no?, i ja ho apuntàvem ara fa un minut, és el model distribuït on el consumidor ocupa el centre. No? És el que proposa la Comissió Europea, és el que proposa també, podríem dir, una mica la lògica evolutiva de, no?, de la tecnologia. Llavors, aquest model distribuït que té el consumidor al centre és un model en el qual el consumidor és propietari dels recursos energètics i el consumidor pot participar directament dels mercats. No? Això li dona un rol actiu al consumidor i ajuda, no?, al final, tot això ajuda al desenvolupament d'un model 100% renovable. Quina és la clau del model 100% renovable? Doncs la clau és la flexibilitat. No? Si ens basem en renovables que són intermitents, solar, eòlica, hi haurà moments que no hi haurà sol o no suficient sol, hi haurà moments que no hi haurà suficient vent i no tindrem suficient electricitat per cobrir la demanda. La clau fins ara quina és? Bueno, encenc el cicle combinat, encenc la planta de generació de carbó i acoplo i cobreixo aquesta demanda. Clar, amb un model 100% renovable això no és possible. No? Per tant, el model centralitzat dificulta la possibilitat d'assolir el model 100% renovable, mentre que el model distribuït ens dona una nova eina per acoplar aquest binomi entre generació o oferta i demanda. Quina és la flexibilitat, no?, del que hem parlat? És el consumidor, a partir de disposar de recursos energètics propis i de poder participar als mercats, pot anar disminuint la seva demanda o consumir de les seves bateries o consumir del seu vehicle elèctric aprofitant senyals de mercat clares, no?, preus molt elevats en moments en què no hi ha prou sol o no hi ha prou vent. No? En canvi, en el model centralitzat, aquesta senyal d'escassetat, no?, que sempre passa o genera els mercats entre oferta i demanda, se l'apropia l'empresa, no?, la gran empresa multinacional energètica que encendrà el seu cicle combinat en aquell moment en què el preu és màxim. Llavors, clarament, no?, ens trobem en aquest debat en el qual la clau és poder avançar cap a un model 100% renovable i poder aconseguir, poder avançar cap al model 100% renovable i poder realment aconseguir aquest, no?, aquest canvi de model distribuït. Llavors, quina és la clau una mica o quin és el vincle entre el model distribuït i l'avanç, no?, cap al model 100% renovable? Doncs és l'operació del sistema. No? Aquí és on una mica resideix la dificultat, podríem dir. L'operació del sistema actualment, no?, és una operació centralitzada que la du a terme a Red Eléctrica i on diàriament, horàriament, o segon a segon, podríem dir, coordina que tot el sistema peninsular es posin d'acord oferta i demanda cada segon. Si hi ha necessitat, doncs és Red Eléctrica qui demana en aquest punt necessito més generació, no?, i va equilibrant a tots els punts. Llavors, això podríem dir que és relativament fàcil quan tinc centenars de punts de generació i oblido una mica o deixo la demanda una mica a cantó i la dono com una dada fixa, és a dir, la demanda l'estimo en funció de les condicions climatològiques, llavors sempre vaig trobant el matching. Si la demanda avui no és com ho havia previst, doncs ja ajustaré per la via de l'oferta. No?
què passa, no? En el model distribuït passo de centenars de punts de control a milers, milions de punts de control. Imaginem cada ciutat, cada barri, siguent un punt de control de generació. No? Doncs aquí resideix clarament la dificultat. Quin problema, no? Quins problemes trobem aquí? Doncs problemes molt directament relacionats amb la digitalització, i és que totes aquestes, no? Les xarxes de distribució més properes als punts de consum no estan digitalitzades. I no és una qüestió de la voluntat de la ciutadania que ho estiguin o no, no és una qüestió de voluntat de les empreses, sinó és una qüestió regulatòria. És a dir, si no els hi dones uns incentius a les companyies distribuïdores, que són entitats que treballen en un mercat regulat, no digitalitzaran les xarxes. Si les xarxes no estan digitalitzades, no podran operar milions de punts de generació com ens estem imaginant el model distribuït. No? Per tant, aquí trobem una clara barrera al desenvolupament d'aquest model. Quina és la solució? Doncs ja ho he avançat, no? Potser no era la meva idea, però la solució és la digitalització. No? La digitalització de les xarxes i la digitalització de, podríem dir, dels consumidors. En quin sentit? En què cada punt de consum ha de ser capaç de comunicar-se amb la xarxa. Si jo tinc, no? Jo tinc una generació, jo vull participar als mercats, jo necessito elements que permetin automatitzar aquesta comunicació. El ciutadà no pot estar contínuament connectat per realment tenir aquest rol actiu. Quan parlem d'un rol actiu, sí, podríem dir que, o jo me l'imagino més en un sentit figurat, no és cada dia, no, ens hem de preocupar de l'energia que consumim, que sí, però no en el sentit d'operar el mercat, encendre, apagar, programar, no? La digitalització ens ha de servir per això, per promoure els recursos distribuïts, perquè avancin, perquè jo em posi una bateria a casa, aquesta bateria funcioni automàticament, connecti amb un agregador, connecti amb els mercats i em faci que la meva factura energètica sigui més barata. No? Llavors, la digitalització m'ha de permetre això, m'ha de facilitar ser un participant actiu al mercat. Després, per altra banda, no? Això associem directament la importància de les dades. No? Ja s'ha comentat i seguirem comentant-ho segurament durant aquesta jornada, la importància vital de les dades, directament associat a la digitalització. No té sentit la digitalització, no? No té sentit coordinar el vehicle elèctric, coordinar la meva bateria, les meves plaques fotovoltaiques, si terceres empreses que em volen oferir aquests serveis, que volen oferir-me una instal·lació d'autoconsum, que volen oferir-me millorar l'eficiència energètica a casa meva, que volen oferir-me participar als mercats amb la meva demanda, no tenen accés a aquestes dades. No? Actualment, ja ho han explicat i tampoc entraré molt al detall, però hi ha fortes restriccions. Legalment, tots els consumidors per sota 15 kW tenim dret a accedir a les nostres dades a través de la distribuïdora. Entrem a la web d'Endesa, en el cas de Catalunya, 99%, i podem accedir a les nostres dades. En quines condicions? Això és el que no està escrit. No està escrit com ens han de proveir aquestes dades. I normalment, doncs, podríem dir que són molt deficitàries, trobem diferències entre les, no? Diferències de proveir les dades entre les diferents distribuïdores, no? Dificultat d'interoperar amb tercers agents, no? De que jo li permeti a l'empresa que fa, no? Que fa instal·lacions fotovoltaiques que pugui accedir a les meves dades de consum per dir, mira, la teva instal·lació ha de ser de 2 kW o de 3 o de 4 o de 5. No? Si jo no tinc la corba de consum, ells no poden estimar això, no? Podríem dir, de manera certera. No? Llavors aquí estan coartant realment la possibilitat, no? I és l'avenç del sector energètic. Deixarem de vendre quilowatts, passarem a vendre serveis. No? Aquest és el canvi que diuen les empreses energètiques. Clar, això ho farà qui tingui les dades. No? I per tant, el gran combat serà el de les dades. A mi no m'interessa cedir les dades dels meus clients perquè si les cedeixo, a la competència els hi pots fer ofertes. No? Són exemples que es anirien multiplicant i el que passa és que no hi hagi incentius per cap part per cedir aquestes dades. I que nosaltres, tot i, no, ja ser difícil, inclús consumidors informats que tenen la capacitat, no, trobin problemes per accedir a aquestes dades. Per concluir una mica, més enllà, no, dels problemes amb les dades, quedant clar quina és la importància de la digitalització al sector energètic, també volia esmenar, no, esmentar una mica l'objectiu de la taula, algunes barreres. Només parlaré de barreres, per què? Perquè oportunitats totes, vull dir, oportunitats infinites. No? O sigui, el canvi de model energètic porta oportunitats en tots els sentits i és imperatiu, vull dir, no podem no canviar el model energètic, per tant,
les oportunitats les deixo una mica a banda i em centro més en les barreres, que és el que hem d'afrontar sí o sí perquè les oportunitats siguin una realitat. Què ens trobem? Ens trobem amb que els recursos distribuïts i podríem dir que tots aquells aparells connectats, tot el que podem considerar digitalització en l'àmbit domèstic i industrial, tenen una reduïda capacitat de generar estalvi avui en dia. Si jo m'instal·lo unes bateries, m'instal·lo un autoconsum a una llar domèstica, encara els períodes d'amortització són llargs, els costos encara són elevats i costa arribar a generar estalvis. Per què? També per la pròpia estructura de factura. Tinc una part que és potència, que difícilment la podré reduir, i tinc uns càrrecs, uns peatges que suposen una part important, uns impostos, un IVA, que seguiré pagant sobre la factura. Per tant, que jo redueixi els meus quilowatts consumits de la xarxa no és directament un gran estalvi. I a part, si ho mirem en valors absoluts, si una família mitja té una factura anual energètica d'uns 10.000 euros, potser se'n pot arribar a estalviar 1.000. Si faig una inversió de 10.000, doncs trigo 10 anys a amortitzar-ho. Costa de veure clarament, tot i que faig servir grans números, però costa de veure clarament aquesta rendibilitat. Després tenim un altre problema, és la llarga vida útil dels equips existents. Si no parlen tant com les innovacions, però més amb la casa connectada, a nivell industrial, canviar determinats processos o incloure maquinària que tingui capacitat de ser connectada i que es pugui actuar per oferir flexibilitat. Pots trobar amb els industrials que et diuen, escolta, clar, jo he comprat aquesta maquinària o aquesta màquina m'ha de durar 25 anys. He fet la inversió ja. El que no faré ara és perquè m'he de digitalitzar i puc aconseguir un petit estalvi substituir la maquinària existent, només per aquest motiu. Després ens trobem que encara existeixen equips convencionals, no connectats, que no afavoreixen la digitalització de les llars, que no afavoreixen aquest model distribuït ni a les llars ni al sector industrial, que tenen un menor cost. I quan t'enfrontes a la decisió, si pensem cadascú de nosaltres, si ens enfrontem a la decisió de comprar una nevera intel·ligent, una lavadora intel·ligent, etcètera, etcètera, i podem pensar, ostres, 200 euros més, 150 euros més, 300 euros més, quin estalvi m'aporta? Si això ho amortitzaré en 20 anys o en 25, realment té sentit? O no conec inclús què m'està aportant un dispositiu d'aquest tipus. O ho hauré de programar jo igualment, és difícil. Per tant, econòmicament tenim una sèrie de barreres que s'han de superar i que és clau que l'àmbit de la digitalització les afronti. I després tenim un altre aspecte molt important, que és una regulació no favorable. Això més enfocat al model distribuït. Intercanvi d'energia entre particulars, no permès. Mercats locals, no existeixen. Participació de demanda reduïda al gran client industrial. Aquests són tres exemples que demostren que la regulació encara no afavoreix anar cap a un model distribuït. Aspectes en els que s'ha de treballar i possiblement les administracions hauran d'agafar aquesta direcció d'obrir els mercats, de liberalitzar, de democratitzar realment el que és el sector energètic. Moltes gràcies. Mm-hmm.